Ens hem enganxat a la Marta tocant la flauta. Tocant la flauta, a veure. Però què fa Marta Montaner? Mira. Estic tocant el Flying Free. Bueno, he vingut perquè, us explico, Marc Timón encara no està aquí, llavors he vingut jo a dirigir a l'assaig oficial. Marta, moment, que et dirigiré. Puc dirigir o no? Vinga, eh? Però això és per notes a la flauta, què fas? Bueno, és el meu d'això de director, vinga, eh? Però des d'on? De capo? De capo o no? De capo és començar des de... Anem a dalt, sisplau, vinga, vale. Eh? Un, dos, tres, eh? Molt bé, eh? És que al moment del sabidó no vols estar amb la flauta, et dóna ganes de tirar-la. La gent vol saber si estaràs aquest dijous en directe a Maestro o no, tocant-ho. Jo només vull dir una cosa, i és que s'ha iniciat una campanya viral que és Marta Montaner al Maestro. Hauries d'estar Maestro. Jo també ho crec. Amb qui haig de parlar? Deixeu-me la ben entesa, perquè és una cosa... No queden entrades, però tenim 5 invitacions dobles, que són molt interessants, perquè són unes invitacions molt especials que us donen accés als assajos, accés al backstage i podreu veure tot l'espectacle de Maestro aquest proper dijous al Gran Teatre del Liceu. Què heu de fer si voleu participar? Fàcil. Us heu de fer amb una ampolleta de cacaolat noir, us feu una foto amb ella, la pengeu a les xarxes i mencioneu Flash FM. I entre tota la gent que feu això, dimarts de 9 a 10 del matí farem el sorteig d'aquestes 5 entrades dobles. Hem d'assajar una mica més, Marta. Vinga, va, tornem-hi. Anem a dalt. De capo? I no vols fer el subidón? Anem a dalt. No saps dir res més, no? Anem a dalt. Espera. Fes-me... Vols més piano? A la tornada, sisplau. Anem a la tornada, vinga. És guai, a més no nota gens que és playback, acollonant.